persona del poble vol anar a fer un cafè i fem la xerrada, jo suposo que ni una ni l'altra tenim cap problema. Molt bé, perfecte. Pues en això anem acabant el tema, perquè anem acabant el temps del programa. Volíem reservar 5 minutets per a que Enric ens parlés de lo de l'associació esta del transport metropolità, com és exactament autoritat territorial de mobilitat, molt bé, que és una llarga reivindicació. Jo recordo a Josep Casado, que quan va estar aquí ho va dir, que el problema que teníem a les Terres de l'Ebre és que el que hi havia era una taula de mobilitat i que aquesta taula no tenia potestat. Aquí no arribaven moltes de les coses que hi ha en altres territoris que permeten combinar transports en una única targeta, la T-Jove i coses d'aquestes. Volíem parlar d'això uns minutets, però abans volem que vosaltres es feu un últim minut, que es diu un resum del que voleu transmetre a la gent respecte a aquesta malaltia com a societat. Penseu que el nostre programa vol sensibilitzar sobre temes socials al territori i volem que la gent se faci conscients de coses que a lo millor, perquè cada un està treballant en el seu àmbit i moltes d'aquestes coses no les coneix. I aleshores, avui que hem tingut l'oportunitat de comptar amb vosaltres, quin missatge li donaríeu a l'audiència sobre aquest problema? Pues bueno, primer que tot que la fibromialgia, encara que sigui algo invisible, que vosaltres mos veiguéssiu arreglades de passeo, pues és algo real que moltes vegades quan algú mos pregunta com esteu acabem més pront dient bé que explicant el que realment mos passa. Que sobretot si tenen a la vora algú en aquest problema, la fibromialgia o la fatiga crònica, que no n'hem parlat però va molt lligat, pues que necessitem suport, perquè a vegades no podem arribar a tot i a vegades te sents una mica incompresa. Sé que és molt difícil pels del voltant, perquè també és activa i també és bé, pues veure que un dia no pots, per ell també és un treball que tenen que fer, però que és molt important que tinguéssim el recolzament de la gent de la vora, perquè al final al cap també ens fa sentir molt bé i que qualsevol persona que la diagnostiquen de fibromialgia, que no tiri la tovallola, que se'n pot sortir avant. Els començaments són difícils, però a poc aprenem a viure, aprens a conèixer el teu cos i aprens a agafar-te la vida d'una altra manera, en més calma i quan tot te coneixes a tu mateix, coneixes el teu cos, tot és més portador, encara que hi ha alguns mals dies, però tot és més portador. I res, que només desitjo que se'n parli molt més, que s'investigue i que no quedéssim allí com una mica incompreses, no? Pili? Pues a veure, jo no me voldria repetir, estic completament d'acord en lo de Neus i l'únic que voldria dir, a veure, que el més important és l'actitud. Si tu tens una bona actitud, és més bon portador. I això sí, vull dir, l'actitud sempre positiva i no tirar la tovallola. Jo afegiria, si em permeteu, actitud positiva per part de la persona que ho pateix i actitud comprensiva per part de la resta. Però aquí nosaltres ja no podem arribar. Bueno, algo en lo que heu explicat alguna cosa haureu fet, jo penso. Encara que sigui poqueta cosa, pues sempre va bé, sempre va bé.